Èxit en la primera jornada del Festival Pau Paterres de Tàrrega, que enguany arriba a la seva 17a edició. Ahir per la nit, en el marc del càmping municipal, un nombrós públic es va donar cita per gaudir de la música de Painomi, El Petit de Calaril, Muchachito i sus compadres, Itacabán i els locals de Targaryens. Muchachito, acompanyat del pintor Santos de Veracruz i la guitarra de Diego Pozo Ratón, va repassar el repertori dels tres àlbums de Muchachito, reconstruït aquí en clau elèctrica. Per la seva part, el guissonenc Joan Pons, El Petit de Calaril, va presentar amb tota la banda les cançons del seu darrer disc, La figura del buit, i va reinventar peces dels seus tres treballs anteriors en clau experimental. La proposta musical del 17è Pau Paterres es complementa amb arts escèniques, artesania i gastronomia cultural. A més, la companyia Targarina Efímer dota de personalitat l'espai amb una escenografia dissenyada per l'ocasió. El 17è Pau Paterres continua avui dissabte amb les actuacions de Meritxell Gené i Jordi Gassion, La Iaia, Mr. Friquescà, Pepet i Marieta i Vendetta, a part de l'opció perquè els més petits també gaudeixin del Pau Paterres amb el Pau Paterra Kids. Ja eren aquí, quan jo tan sols era.